El telèfon 112 Comunitat Valenciana ha rebut més de 288.000 telefonades al mes d'agost. Aquesta xifra suposa que el mes que deixem enrere ha sigut aquell que més cridades ha rebut al llarg d'aquest any, un fet que es relaciona en coincidir les vacances, el període de màxim risc d'incendis, desplaçament en carreteres i activitat a l'aire lliure. El repartiment d'incidències per províncies ha estat més de 27.000 a la província d'Alacant, més de 30.000 a la de València i més de 8.000 a Castelló. Per tipologia, la major part dels incidents gestionats foren de tipus sanitari relacionats amb la seguretat ciutadana. Altres incidents que es gestionaren estan relacionats amb accidents de tràfic, incidents vinculats amb el medi ambient o salvament, entre d'altres. El director general de l'Agència de Seguretat i Respostes a les Emergències ha destacat la tasca diària que realitza des del 112 Comunitat Valenciana. El director general de l'Agència de Seguretat i Respostes a les Emergències ha destacat la tasca diària que realitza des del 112 Comunitat Valenciana per part de tots els seus professionals.